Hola, soc el Martí, soc graller dels Castelló de Falset. Estem a la Via de Sant Jordi, a Esplugues, i ara farem el 3 de setembre. Toca casa amb mi. Es última moda. Primavera, verano. Acento poderós. Tenemos que con las orejillas. Ai, ai. Alonso, vale. Heu vist el meu vídeo de... Alguna declaració? Suma, com ens posem? Bueno, però què farem Tu has ara? d'anar a veure el castell, algo així, no? La primera. Ai, la segona. La segona? Sí, sí que grabas todo. Gracias al Pilar, muchas gracias. Tres per sota, Primera se queda manxaneta, el comença a tocar. Passa la mirada a banda i banda, perquè surten tots. A la piña, a la piña, a la piña. No, mira. Ara posa l'enxaneta. Vale, a la segona aixecada. A la segona aixecada. Ojo, para mal. ¿Quieres algo que quería escuchar? Alguna fa que sí. Preparat. I...
un somriure a la càmera, una frase. Cap declaració.